Doncs estem aquí amb el Lluc Hernández, de la cooperativa d'arquitectes La Col, del barri de Sants. Estem en el marc de la quarta edició presencial dels cursos presencials de Multiplica, l'Escola del Consum Conscient, que és un projecte de capacitació professional per a la promoció i la comunicació del consum conscient que impulsem des de les cooperatives Espai Ambiental i Opcions. Jo soc el Toni Lodeiro, de la cooperativa Opcions, i hem visitat a cada sessió dels cursos presencials, aquesta és la 11a d'aquest quart curs presencial, visitem projectes. Avui visitem molts projectes, ja hem estat veient l'Economat Social de Sants, amb la Diana Amigó, hem estat veient ja en el Lluc l'habitatge cooperatiu de la Borda i l'espai veïnal comunitari de Can Batlló, dins del qual ens trobem, i ara coneixerem un dels projectes que estan albergats a dins de l'espai veïnal de Can Batlló, que és l'Ateneu Cooperatiu de Barcelona, Coopolis, que el mateix Lluc ens explicarà. Gràcies, Toni. Bé, doncs, com bé diu el Toni, soc el Lluc, jo vinc de la cooperativa d'arquitectes de La Col, i hem vist el que deia, la Borda, el recinte de Can Batlló, i ara veurem Coopolis. Com us comentava, Coopolis neix en el seu inici com una de les línies estratègiques que va plantejar el procés veïnal de recuperació de Can Batlló en l'àmbit de la promoció econòmica. I en aquest sentit el que pretén ser Coopolis és un dispositiu de foment de l'economia social i solidària en el sentit de donar formació, acompanyament a noves iniciatives que es vulguin constituir en format cooperatiu, però no només en cooperatives de treball, sinó en un sentit molt més ampli. Cooperatives d'usuàries, cooperatives de consum, cooperatives en aquest sentit. Llavors, el que es veia que a nivell municipal en aquells anys, anys 2012, 2013, 2014, quan comencem conjuntament la Ciutat Invisible, La Col i una altra cooperativa en el seu moment a idear i pensar què té sentit que sigui aquest dispositiu, veiem que hi havia una realitat formativa a Barcelona que era Barcelona Activa. Que és l'agència de promoció econòmica de l'Ajuntament. De l'Ajuntament de Barcelona, però no veiem que el sector de l'economia o l'àmbit de l'economia social i solidària comptés amb una agència de desenvolupament econòmic propi. I veiem que si volíem que la realitat de l'economia social i solidària tingués més impacte i que tingués una voluntat de creixement i de consolidació en aquest aspecte, li feia falta també aquest agent que a dia d'avui faltava. I es va plantejar que aquest agent, que aquest dispositiu, que aquest equipament s'ubiqués, que fos, per una banda, la línia estratègica que plantejàvem des de Can Batlló, que ja buscava això, i que, per altra banda, per ubicació, tenia sentit que estigués en aquesta banda de Barcelona, la banda més sud, quan en realitat a la banda nord és on s'ubica els espais de Barcelona Activa. Llavors, d'alguna manera, repartia una miqueta Barcelona, semblava, no? Aquesta idea de generar aquest dispositiu, ara ja entrarem en lo concret, en com es desenvolupa i tal, i com s'ha pogut fer realitat, perquè de la idea a la pràctica, i ho farem des de dintre, però abans el que us comentava. Coopolis preveu tenir la seva seu definitiva al bloc 4, que és el bloc que vèiem abans, que és un bloc que actualment està en obres i que és un bloc que tindrà capacitat d'uns 4.000 i pico metres quadrats. Per tant, el que vèiem necessari des de l'equip i les cooperatives que estàvem iniciant aquest procés era començar amb un Coopolis petit. Començar amb un petit espai de proves on poder desenvolupar els primers serveis i poder provar tot allò que s'havia imaginat, perquè si s'anava molt bé, doncs perfecte, ja miraríem d'escalar-lo, però si anava malament, almenys que no anés tan malament. I en aquest sentit de començar a treballar amb alguna cosa més palpable, tocable i més manejable, Coopolis es va ubicar de manera provisional a l'espai que veurem aquí. Estem dintre del que hem dit abans, la nau central
de Can Batlló. Veurem 3 espais diferenciats, en el qual n'hi ha un que és l'espai de treball propi de l'administració i la gestió de Ecòpolis, un cubicle de treball, un espai d'aules on poder fer formacions, tallers, acompanyaments i demés, i un tercer espai que és un primer testeig d'incubació, de projectes d'incubació, que és el que majoritàriament serà els 4.000 metres quadrats del bloc 4. Per tant, era molt interessant poder tenir un espai ja de testeig de què vol dir una incubació, quines necessitats requereix, quins serveis, etc. I està organitzat en aquests serveis. És un projecte que a nivell arquitectònic hem dissenyat i pensat des de la COL, amb aquesta idea de desenvolupar un espai provisional amb els mínims recursos possibles i que sigui fàcilment revertible, és a dir, que si mai Ecòpolis ha de marxar d'aquí, es pugui desmuntar i deixar l'espai el més net i preservant la realitat que hi havia en el seu moment. Si us sembla, entrem, passegeu una miqueta per l'espai, xafardegeu una miqueta i llavors ens asseurem aquí, entrant a la dreta de tot, hi ha uns banquets, hi ha una tarima de fusta, ens seurem allà i acabem d'explicar com s'està duent a terme l'activitat d'Ecòpolis. Com dèiem abans, des del 2014-2015 s'idea tot aquest projecte de la necessitat de generació d'aquesta agència de desenvolupament econòmic donant suport a cooperatives o constituint noves cooperatives i demés, però això encara 2014-2015 només és una idea, només és un dossier i s'ha presentat públicament i demés, però no és una realitat física. A partir d'aquí, suposo que coneixeu, l'any 2016 apareix una línia de subvenció, un programa nou que es diuen els Ateneus Cooperatius, de la Direcció General de la Generalitat de Catalunya, que estableix fins a, em sembla que en el seu inici eren 14 Ateneus Cooperatius repartits pel territori, que el que han de ser és una agència de desenvolupament de l'economia social i de la constitució de noves cooperatives i de foment de la consolidació de cooperatives existents, etc. D'alguna manera, la idea de Ecòpolis es veu reforçada per aquest nou programa de la Generalitat de Catalunya repartida per arreu del territori català. I és aquí on veiem la possibilitat de dir ara és el moment de començar a implementar aquest projecte que estava en una fase de decisió. En una primera instància era fàcil perquè s'havien de desenvolupar uns serveis, ens presentem les diverses cooperatives que havíem ideat i plantejat aquesta idea d'Ecòpolis, però de seguida veiem que ens fa falta un espai físic on poder realitzar totes aquestes feines. I fins que no arribi al bloc 4, que és el que us deia abans, i que això és un procés molt llarg i un negociat molt llarg i demés, feia falta un espai intermig, un espai previ, on poder començar a donar serveis d'assessorament, fer formacions, fer constitucions, etc. I és aquí on veiem la possibilitat de començar a fer-ho des d'aquí. I aquí el que fem és parlar amb la gent del districte de Sant Montjuïc i la gent de Can Batlló, de dir necessitem aquest espai, a veure si el districte ens pot facilitar posar els diners per fer aquesta rehabilitació. Llavors, en aquest sentit, el districte es compromet a posar molt poca pasta, però posar alguna cosa per començar a iniciar. Per tant, tot el que veieu aquí és una intervenció que són entre 400 i 500.000 euros per equipar tot això, i que permet d'arrencada del projecte en una realitat física. Hi ha molts ateneus a Catalunya que no tenen una seu com a tal i que treballen a través de seus d'altres entitats. Vull dir que no és necessari per optar en aquell programa tenir una seu, però nosaltres sí que ens creiem que la realitat física i la de focalitzar i la de que sigui un espai de prou de referència ens serviria com per impulsar aquest programa. D'aquesta manera, i amb el suport també de convenis amb l'Ajuntament de Barcelona, que sempre ha estat també molt atenta del que podia estar passant amb els serveis que s'estaven oferint des d'Ecòpolis, es tira endavant el programa.
el primer any i el segon és simplement amb un petit espai recuperat fent uns primers serveis més generalistes, una prospecció també a nivell de Barcelona, quines necessitats fan falta, enxarxament amb altres barris i altres entitats que estaven fent coses més o menys similars. A partir del tercer any i així, com que es rehabilita tot aquest altre espai, es pot començar a fer una formació més continuada, es pot oferir l'espai d'incubació com a primer pas, tot i que la incubació dintre del programa dels Ateneus Cooperatius no estava en el seu moment expressament escrita, és a dir, tu pots generar un espai d'incubació, no t'ho demana pas, però nosaltres sí que creiem que tenia sentit el tema d'allotjar tenir projectes allotjats, preguntar-los constantment quina formació et fa falta, en quin moment esteu. La idea de la incubació al final és tot aquell projecte que està iniciant, té unes necessitats espaials i de formació i de tal durant un primer, segon, tercer any, que si el pots mirar d'acompanyar en aquests primers anys, que són els més delicats, els que són més costosos, després rep aquesta empenta i a partir d'aquí, pluf. Després de passar el segon o el tercer any, ja l'encamines, el redirigeixes, li dius, mira on t'estàs ubicant més a nivell territorial, busca aliances i troba el teu lloc definitiu. No és la voluntat de Coopolis que els projectes persisteixin i es quedin de manera permanent, sinó que la idea és renovar. Llavors, el que sí que s'ha fet és tot un procés per anar al bloc 4. El bloc 4 ja no només agruparà Coopolis, al bloc 4 s'ha fet una següent estructura superior a Coopolis que aglutina no només l'espai de Coopolis, sinó que també hi entren a formar part la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya i la Confederació, és a dir, s'està buscant un sentit més ampli en un espai que tindrà una representativitat molt major i que hi han de passar moltes més coses a part dels serveis d'acompanyament, de consolidació, de formació. Ha de ser un espai també de referencialitat per la Federació de Cooperatives i projectes molt transversals que estan creuant els dos nivells han de poder-se veure colmatats en allà. I el que us deia, a nivell de terminis, està previst que aquelles obres finalitzin a final de l'any d'aquest any, per tant, podem preveure que el 2024 una de les visites potser del Multiplica podrà ser anar a visitar el bloc 4, veure què està passant, i serà un espai 4 cops més gran que aquest. I també hi haurà pols cooperatius residents en allà, la voluntat que hi hagi un obrador per fer processats d'aliments, uns espais de manufactura, temes d'impressores 3D, treballar a les múltiples capes de l'economia social i solidària i veure de quina manera pot ser un motor per impulsar noves realitats. Coopolis us sonava? Havíeu fet alguna formació? Havíeu fet... no? Sí. Bueno, jo perquè havia trobat, buscant això que et deia abans del màster de gestió cultural, crec que vaig agafar un llibre que havíeu editat des de l'Ajuntament i Coopolis sobre això, sobre cooperativisme a Barcelona o així. L'associacionisme, o no sé com es diu. D'això em sonava, no ho havia sentit mai. És l'únic que hi ha de més, O sigui que del llibre només vaig trobar aquest. Ja. I estava bé. Hi havia tots els projectes. Una mica és això, Tu sí que havies vingut, Sí, bueno, les havia fet online. Online. Sí, m'agafava una miqueta lluny i, no... També em conec des de fa molt poc, pràcticament des que et coneix el curs de Multiplica, llavors sí que vaig aprofitar per fer diversos cursos que m'interessaven de licitacions, o tots molt derivats al cooperativisme, associacions i de creació d'aquest tipus de projectes, també impulsar projectes amb una visió antiracista o feminista, també està molt bé. I la veritat és que a nivell de conceptes són cursos bastant bons. Jo els posaria una nota molt alta, la veritat, sense... Que guai, molt bé. Ara que hi ha càmeres. Heu gravat o no?
Molt aconsellat. Animeu-vos. Hi ha molts cursos al dia. Gratuïts. Sí, El tema és això, que el tema de poder comptar amb el finançament públic fa això, no? Poder donar aquests cursos, aquest coneixement de manera gratuïta. Saps quin és el pressupost anual que la Generalitat subvenciona a Ecopolis cada any per poder desenvolupar l'activitat? Sí, perquè això està arreglat pel programa dels Ateneus Cooperatius, que és anual. Aquest any passat ja ha passat a la bianualitat, que ja no només és un any, sinó que són 2 anys. Però no sé si a l'àmbit de Barcelona és diferent a la resta de territori català, i no sé si aquí estem parlant al voltant dels 500.000 euros, una cosa així, per desenvolupar tots els serveis que et demana la Direcció General. La manera de funcionar d'Ecopolis, en aquest sentit, és que hi ha unes bases, hi ha una manera de fer, hi ha uns indicadors, però després hi ha una metodologia, hi ha unes projeccions que no sempre encaixen amb la línia establerta per la convocatòria. Aquí, per exemple, des de sempre s'ha fet una reflexió, una diagnosi de realment on no estem arribant com a àmbit d'economia solidària, que s'ha de reforçar, que s'ha d'anar a picar pedra, i s'han obert línies que després s'han mirat d'encaixar amb la lògica de la convocatòria. I en algun punt, fins i tot, ha fet que la convocatòria hagi de reconèixer pràctiques que s'estaven duent a terme des d'aquí. En aquest sentit s'han obert línies estratègiques en l'àmbit de les migracions i en l'àmbit de l'antiracisme, molt clares, en l'àmbit del feminisme i de les cures també, és una línia molt clara en què es vol impulsar tota una sèrie de formacions, de cursos de tal, per encarar aquests temes. L'àmbit de la transició energètica i la transició ecosocial també és un eix molt important a l'hora de poder dir les comunitats energètiques que parlàvem abans. De quina manera podem donar suport, motivar que es puguin passar aquestes coses. En aquest sentit, companyes de Batec, el pol cooperatiu de la transició energètica, és una miqueta un producte que neix també de voler resoldre aquestes necessitats. L'àmbit de l'habitatge també és un eix que està dintre de l'Ateneu Cooperatiu. L'àmbit de l'alimentació i del consum també han sigut eixos molt claus. És a dir, que no només és l'àmbit del treball concret, el despatx d'arquitectura o el de tal que ve aquí a assessorar-se, sinó que té una mirada proactiva a voler fer front a les realitats que estan passant i on és necessari posar els recursos. Està bé. Dubtes, preguntes? No? Sí, la incubació de projectes que has dit, Sí. clar, és com això, una residència física. Llavors, projectes que necessiten un espai, o sigui, per exemple, un projecte d'una botiga o d'un servei al barri, no es pot incubar aquí. Llavors, d'això, existeix algun tipus de línia d'incubació que es pugui fer fora de l'espai físic? Sí, en aquest cas, per exemple, imagina't que apareix un projecte que vol fer venda al públic, i vol fer una botigueta i el que sigui, i que Una biblioteca de les coses, que ja s'hauria de ubicar en un lloc perquè forma part de la implantació en el lloc. Sí, tal qual. No la pots moure fàcilment. En aquest sentit, se l'acompanyarà a buscar el millor enxarxament i a trobar projectes similars en els quals pugui buscar assessorament concret de com s'ha de fer i tal qual. Vull dir, l'expertesa aquí n'hi ha molta, però també amb el propi teixit i la gent que està en la seva realitat en pots trobar molta d'altra. Llavors, si no hi ha lloc aquí o no és un projecte que encaixa, mirar d'acompanyar-lo al màxim en la seva realitat. També és veritat que no tot ha de passar per Ecopolis. A Barcelona ja hi ha un entramat i unes xarxes que funcionen. A Sant Andreu hi ha una xarxa d'economia social i solidària, al Poble Sec també, saps? Vull dir, al poblet de la seva família també. Vull dir que
potser no ha de passar tot per aquí. Igual si un projecte és de Sant Andreu i aquí ja s'ha constituït o no sé què, l'únic que has de fer és derivar i fer el pont, i potser a través de la xarxa concreta de Sant Andreu és on millor li pot anar com per poder buscar el lloc concret, no? Això per una banda, però per altra és, si jo què sé, si aquest projecte està justament començant i no té el local, però sí que té plantejat una venda online i tal, i necessita uns primers mesos com per fer un pla financer i tal, doncs pot venir aquí, estar-se un any o el que sigui, fins que no té, o la reforma del local no arribarà fins a tal, bueno, doncs, mentrestant, si necessites feina d'oficina, tens un lloc aquí on t'ha de poder desenvolupar i no haver-ho de fer a casa, no? Llavors, en aquest sentit, sí. Hi ha unes companyes que porten un càtering, que tenen a Barca, no? que la seva realitat física és la producció de l'aliment i la comercialització i els càterings i tal i qual, no? Però tenen la seva oficina aquí allotjada, no? I amb ells, en el moment en què van poder tenir aquest espai, doncs, encantats, no? Perquè se't fa tot molt més fàcil, no? Si tens demandes concretes, hem de revisar números, hem de revisar un pla econòmic, tens aquí les companyes que estan, no? L'ajuda a la dinamització ha d'estar per això, no? Si tu estàs a casa o estàs en un lloc, en un local sol, no? Pot ser que se't faci una miqueta més dur que el fet d'estar aquí. La idea és mirar de muntar com un petit ecosistema, no? Un suport mutu entre uns i altres. Si comparteixes, és que són coses molt tontes, però si comparteixes dinars, si comparteixes moments de relació, el petit drama teu de casa teva el comparteixes i veus que l'altre ha tingut allò i també i tal, i què mal tot. Bueno, doncs almenys ja no estic sol, no? I com ho vas fer? Bueno, doncs al final així, doncs ja està. Igual no et cal ni el suport tècnic, sinó que ja amb la mateixa conversa ho has pogut tenir. El que sí que és veritat, que amb el que estirem del fil de la incubació, que aquí es van establir uns criteris, no? De quins projectes entren o no, categoritzar una miqueta cap a on es dirigeix aquest model d'incubació, quins projectes es van a buscar, si pel que sigui ens han aparegut 7 projectes de dissenyadors gràfics, posarem 1 o 2, però no tindrem una incubació de 8 mòduls que n'hi ha 7 amb dissenyadors gràfics, és molt poc divers, no? Gairebé els animaries i digues, munteu-vos alguna cosa, tio, aneu a... busqueu-vos un local, feu un altre pol del disseny a Barcelona i tal qual, però almenys aquí que sigui un lloc divers, variat, diferent, que no tots siguin serveis, potser, i... Doncs jo crec que és un bon moment per deixar-ho aquí, a més que el temps se'ns apreta. La idea de les visites de Multiplica és aquesta, sempre se'ns queden curtes, però és un tastet, un quedar-nos amb ganes de saber més del projecte i podem tocar a la porta dels diferents projectes o d'aquells que ens interessin per conèixer-los, per aprendre més, i hem tingut un tastet. El que sempre fem amb totes les persones que ens acompanyen en aquest curs és demanar-te algun tipus de consell, d'inspiració que ens vulguis donar a les persones que treballem o volem treballar en la promoció del consum conscient, de l'economia social, dels teus anys d'experiència, de les experiències que ens has explicat, una actitud, un consell pràctic, no sé, el que et vingui que creguis que ens pugui ser útil. Jo, si hagués de dir alguna cosa, diria que tiréssiu endavant, que intentéssiu. Jo crec que entendre aquesta altra lògica, entendre que hi ha una altra manera d'operar, que ja, posant-ho fàcil, hi ha un sistema capitalista que impera i després hi ha unes altres pràctiques que per poc que sigui, si pots dedicar una part de la teva vida només a, ni que sigui el consum, a tenir-lo blindat fora d'aquest règim que extreu tot, doncs això ja val la pena. Jo he tingut la sort, o no, de poder tenir treball, habitatge, menjar i de més, cobert. L'escola del CRIU també, coberta per aquest entorn. Se'm faria molt difícil ara tornar a un model que t'extermina, diguéssim. És a dir, que sí, en la mesura del possible intenteu-hi transitar-hi i posar-vos. D'acord, doncs moltes gràcies, Lluc.